Els indignats de Cardedeu també han volgut fer-se visibles i dissabte a la tarda, dia de reflexió, es van concentrar a la plaça Sant Joan. Unes 150 persones convocades via llista i Facebook per Jordi Bonet, de Cardedeu per un món millor, van voler dir en veu alta per què estan indignats. Possibilitat d'aquells bombardejos. Una alerta per no baixar la guàrdia. Com la mal anomenada globalització financera. L'acte va començar amb la lectura de diversos fragments de l'obra Indigneu-vos, de Stefan Hessel. I tot seguit, molts dels concentrats van pujar fins a una tarima improvisada per parlar de les raons de la seva indignació. Aquest va ser un acte simbòlic en solidaritat amb els milers de persones concentrats a espais com la plaça Catalunya a Barcelona o la Puerta del Sol a Madrid. Alguns dels assistents van traslladar-se més tard fins a Granollers per passar-hi la nit. Els atemptats de l'11S a Nova York...